L'Avinguda Gregori Gea ha sigut el punt de trobada del veïnat mislater amb la campanya en valencià, impulsada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. La vesprada del dimecres 15 de maig es van realitzar les activitats que tenen com a intenció fomentar l'ús del valencià i donar a conèixer les oficines de promoció del valencià. La regidora de promoció del valencià, Ana Maria Julián, i la regidora d'atenció a la ciutadania, Maria José Romero, es van apropar per conèixer aquesta iniciativa i, a més, també participar en els xocs. Des de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ens vàrem proposar portar-nos aquest stand. És un stand per a promocionar la nostra llengua a través del xoc, el xoc com a recurs didàctic per aprendre valencià, i des de la regidoria de promoció del valencià de Mislata estem encantats de tindre-los així. La regidoria acull totes les activitats que venen d'entitats de fora, del municipi, i junt amb les nostres iniciatives, amb les iniciatives del nostre ajuntament, aconseguim fer tot un seguit de moments en els que la llengua se poden usar al carrer, com esteu veient així, que és per a mi el més important. Les activitats van estar al llarg de la vesprada, on el veïnat que va voler es podia anar apropant per jugar a les sopes de lletres, les paraules encreuades, les parelles dels gentilicis o el rodaparaules. El personal de dinamització col·laborava perquè les persones participants, a més de demostrar els seus coneixements en valencià, es divertiren i aprengueren noves paraules. Jo m'he encarregat principalment de l'Scrabble en valencià i és el xoc típic de l'Scrabble però en llengua valenciana. És paregut a les paraules encreuades? Sí, també és un xoc que agrada molt a tots els pobles, a Moraire, a Teulà, ha tingut molt d'èxit. De tota la vida. I el meu xoc ha sigut el dels gentilicis, que n'hi ha que posar el municipi i el gentilici corresponent. I després un xoc de passaparaula amb la definició i n'hi havia que encertar la paraula correcta. Porten diferents premis, unes samarretes, unes llibretes, pegatines. Sí. El xoc que més ha triomfat ha sigut el passaparaula, perquè és molt divertit, també n'hi ha un poquet de competitivitat i de rivalitat, i després l'obsequi, el regal, també... I a més que siga de Baes. Clar. Que si quan li dius a la gent, primer la gent dubta, i després quan li diu que és de Baes no hi ha cap problema. Un èxit. A més, aquesta iniciativa ha sigut acollida per l'Ajuntament de Mislata com a reforç de totes les activitats de promoció del valencià que es realitzen a la ciutat. I algunes iniciatives que fem durant l'any són des de monòlegs, teatres en valencià, repartim també CDs de música en valencià a les escoles, fem concursos, hem fet també algun concurs de xoc de cartes de la Fallera Calavera amb els instituts. Se fan moltíssimes coses, però sobretot el que prioritzem des de la regidoria de promoció del valencià de l'Ajuntament de Mislata és l'oralitat, perquè el valencià s'ha de parlar i el valencià s'ha d'usar perquè continua estant a les nostres vides. La campanya seguirà recorrent els pobles valencians, un total de 26 localitats al llarg del mes de maig. La ciutat gelada, ves fent la neu a dins dels teus llençols.